horrible liar. She couldn't spend one day alone, but she couldn't be satisfied. When you have everything, you have everything to lose. She made herself a better name. Les pel·lícules perquè es facin primers escriuen, els guions. I els actors, les actrius, el que fan és dir molt bé els diàlegs que s'han escrit per poder comunicar la història que es volia explicar. Els escriptors poden estar molt orgullosos que avui hi hagi gent aquí que faran d'actors, entre cometes, intentant transmetre el que el llibre vol dir per la manera de llegir-lo, per saber comunicar. I tots els que esteu aquí heu de dir Its light into the darkness. In a nasty world, so shines a good deed. Vaig veure que en el menjador de casa meva havia nascut un arbre, però no us penseu, es tractava d'un arbre de debò, amb arrels que es clavaven a les rajoles i unes branques que es prenien contra el sostre. Vaig veure de seguida que allò no podia ésser la broma de ningú i vaig anar a trobar la policia. Em va rebre el capità, amb uns grans bigotis, com sempre, i duent un vestit l'elegància del qual no podia explicar, perquè el tapaven els galons. Vaig dir: us vinc a fer saber que al menjador de casa meva ha nascut un arbre de debò, al marge de la meva voluntat. l'home, vos direu, es va sorprendre. Em va mirar una bona estona i després digué: No pot ésser. Sí, esclar. Aquestes coses no se sap mai com van. Però l'arbre és allí, prenent llum i fent manosa. Aquestes paraules van irritar el capità. Va donar un cop damunt la taula amb la mà plana, va alçar-se i m'agafar una solapa. No pot ésser, dic. Si fos possible això, seria possible qualsevol cosa. Enteneu, s'hauria de repassar tot el que han dit els nostres savis i perdríem més temps del que sembla a primer cop. Estaríem ben arreglats si en els menjadors de ciutadans qualsevol passessin coses tan extraordinàries. Els revolucionaris alçarien el cap. Tornarien a discutir-nos la dignitat del rei i qui sap si alguna potència, encuriosida, ens declararia la guerra. Ho compreneu? Sí, però, a despit de tot, he tocat l'arbre amb les meves mans. Apa, oblideu-ho. Compartiu amb mi només aquest secret. L'estat pagarà bé el vostre silenci. Ja anava a arreglar un xec quan es mobilitzà la meva consciència. Vaig preguntar: Que és d'interès nacional, això? I tant! Doncs no vull ni un cèntim. Jo, per la pàtria, tots, sabeu, us podeu manar. al cap de 4 dies vaig rebre una carta del rei donant-me les gràcies. I qui amb això no sentiria ben pagat? She had diamonds on the inside. She wore diamonds on. I fer-ho coralment i que soni tan bé i tan cohesionat com han sonat els nostres. Amb tot, aquest jurat ha triat que passi a la següent fase del certamen l'Institut Isaac Albéniz, però que